Benvinguts a l'Escola Pia de Vilanova i la Geltrú. Un centre on t'oferim formació de la millor qualitat i t'acompanyem durant aquest procés. Aquí trobareu la possibilitat de continuar amb els vostres estudis postobligatoris. Us oferim flexibilitat, personalització dels itineraris, orientació acadèmica individualitzada per ajudar-vos a assolir els vostres objectius. En el nostre centre oferim dues modalitats de batxillerat, el científic-tecnològic i l'humanístic-social, i cicles formatius de l'àmbit sanitari, proporcionant una formació completa a l'alumnat tenint en compte què li caldrà per poder arribar a la universitat o al món laboral amb èxit. Impartim cicles formatius de grau mitjà de l'àmbit sanitari, com el tècnic de cures auxiliars d'enfermeria i el tècnic de farmàcia i parafarmàcia. Els nostres punts forts són la llarga experiència en l'ensenyament, no només des del punt de vista del nostre centre, sinó també des de l'Escola Pia de Catalunya. El professorat té llarga experiència docent i tutorial. A més, rep contínuament formació de noves metodologies, cultura avaluativa. Els alumnes tenen un seguiment continu per part del professorat i se'ls comunica periòdicament mitjançant preavaluacions i avaluacions trimestrals que permeten introduir els canvis que siguin necessaris per assolir els objectius fixats en cada cas. Tot això fa que els nostres alumnes de cicles formatius tinguin una molt alta inserció laboral en oficines de farmàcia i a l'àmbit hospitalari. Així mateix, els nostres alumnes de batxillerat accedeixen a matricular-se als graus de primera elecció i passar el primer curs universitari sense problemes. Us esperem per escoltar els vostres projectes de futur i ajudar-vos a assolir-los. No dubteu en demanar una entrevista individualitzada per aclarir qualsevol cosa que interessi. Veniu a conèixer-nos!